Doncs comencem el matí de dilluns amb la panxa ben plena acompanyant els trabucaires que s'estan preparant per les despertades que ara mateix començaran. I aquí tenim en Miquel Pujades, membre dels trabucaires. Correcte. Des dels principis, ben bé? Sí, podríem allò afegir la coletilla de membre fundador d'aquella trabucaire de Cardedeu. Membre fundador, és veritat, sí, és veritat. Sí. Llavors, ens hem trobat aquí, hem vingut a la plaça de l'església, no hem vist a ningú i ens han dit estan esmorzant darrere de l'Ajuntament. Sí. Què estàveu menjant? Doncs un esmorzar baix en calories, amb entrecot, torrades, vi, i ara també he fet unes ratafies i alguns cafès. Per alimentar quanta gent i de quantes colles que han vingut? Doncs crec que una cinquantena de persones, entre els que hem convidat han sigut la colla de Llinars del Vallès, d'Alella, de Terrassa, d'Igualada i nosaltres, uns 50 més o menys. Aquestes colles van venir a la trobada que es va fer fa uns mesos? O... Sí, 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 aquestes colles van venir a la trobada del mes de juny passada i són colles amb les quals doncs, també tenim molt bona relació, una mica d'amistat, i pensem doncs, que, bueno, que també ara quan fem la nostra mini trobada de festa major, mini trobada a la galejada aquesta, doncs també els convidem perquè doncs, també així fem més caliu. La unió fa la força. Exacte, i més amb el món trabucaire, que tampoc som tanta gent, està bé tenir allò bones relacions doncs, aquí amb diverses colles. Ja per acabar, comenta'ns una mica tot el vostre... La indumentària. Bueno, nosaltres ja hem anat explicant que simulem una mena de partida carlina del segle XIX, de les carlinades, en la qual la tropa carlina, que s'havia aixecat, diguem, per reclamar un altre pretendent al tro de la corona espanyola, perquè recuperar els furs i tot això, doncs una miqueta anaven uniformats relativament, d'una forma uniforme, relativament, no? Bàsicament, nosaltres portem les espardenyes de vetes catalanes, perquè és el nostre calçat tradicional, el pantaló blau marí, perquè més o menys tot el blau marí era el color distintiu doncs, de la uniformeria d'aquella època, i evidentment doncs, la boina vermella també era un tret molt indicatiu de qui eren els carlins que portaven les boines vermelles. A partir d'aquí, la resta ja són més aviat complements, un cinturó amb aquesta mena de moneder que se li diu casalina, aquí podies portar els cartutxos de pólvora per poder disparar, aquest serró on també guardar-hi altres eines o mocadors i coses, el nostre logotip, el Durat Bala, que és també com el nostre mena de logotip de la colla, i clar, i evidentment aquí doncs el... La mare dels ous. La raó de tot plegat, que és el trabuc, no? Per això som trabucaires, no? I elàsticament sembla que ja és tot l'uniforme que portem. Molt bé. Doncs ara ho seguirem, els trabucs ben carregats. Anem a despertar Cardedeu. Que avui és el dia de la patrona, festa grossa. L'últim dia de festa major, més a més, coincideix. I res, i que tothom passi doncs, un bon darrer dia de festa major. El recorregut va començar des de l'Ajuntament i es va passar pel carrer Jacint Verdaguer per arribar a l'Avinguda Rei en Jaume. Des de l'estació de tren es va seguir amunt fins a l'Avinguda Jaume Campmajor i des d'allà van arribar fins al carrer Verge del Pilar a través del carrer Doctor Klein. Des d'aquell punt també van caminar fins a la plaça Joan Alsina, on van fer la primera rotllana per disparar un darrere l'altre. A partir d'aquell punt, el recorregut va consistir en tornar a la plaça de l'Església a través de l'Avinguda Eduard Corbella i la carretera de Cànoves. Un cop guardats els trabucs, els gegants han fet el ball dins de l'Església per donar pas a la missa en honor a Santa Maria. Després ha sigut el torn dels entremesos del 15. Mossèn Francesc Jordana i mossèn Francesc Caterineu, antic rector de la parròquia durant 17 anys, van oficiar la missa en honor a Santa Maria. Caterineu va ser l'encarregat de predicar l'homilia i va destacar la importància i els prodigis de Santa Maria. Cada poble té el seu patró, la seva patrona, i aleshores els que tenim Santa Maria podríem dir que són com uns privilegiats, perquè la Mare de Déu és la nostra patrona, no? No és un sant ni un màrtir, sinó que és la pròpia Mare de Déu. No? Aleshores podríem dir que això ens dona com una proximitat més intensa doncs, cap al misteri de Déu. Jordana també va destacar la importància de la música en les misses. Tal com diu el mossèn de la parròquia de Cardedeu, la música toca fibres que altres dimensions de l'existència no arriben a tocar, ja que segons Sant Agustí, quan es prega cantant, es fa d'una manera molt intensa i especial.
Ramon Berenguer IV i Peronella d'Aragó van ser els encarregats d'inaugurar els entremesos del 15. Després del seu ball, va ser el torn dels bastoners que van ballar els postres, una partitura composta per Anna Pont. Tot seguit, les cintes es van entrellaçar pel seu ball. En acabar, el públic va fer espai pel ball del Berro, de la Colla dels Diables, i després es van tornar a escoltar els cops del ball de bastons, amb dues peces de Jordi Meda, entrada i converses al replà. La colla gegantera va fer la seva última aparició amb el ball del gegant Montseny. En acabar, Llucifer i la Diablesa van fer una demostració del ball dels Diables. I els trabucaires van fer la salva final. I per finalitzar els entremesos del 15, es va fer la sardana grossa de Germanó, en la qual van participar els membres de les colles i la gent del públic. Doncs d'aquesta manera acabem l'últim matí de Festa Major, amb un vermut que ha desaparegut pràcticament i amenitzat de la mà dels Bernets. Ben entrades la una del migdia, la gana es començava a manifestar en tots els assistents i participants dels entremesos del 15. Un vermut format per patates fregides i olives i refrescos de cola, taronja, llimona i cervesa. Tot això amb la música de la formació Els Bernets, un conjunt format per quatre músics vingut de Vilafranca del Penedès. En nombroses ocasions han acompanyat els castellers de Vilafranca i en els 30 anys de vida de la formació han participat en cercaviles, balls populars i entremesos de tota Catalunya. El grup està format per Joan Reyes a la gralla primera, Miquel Benito a la gralla segona, Xavier Bayer a la gralla baixa i Lluís Jiménez al timbal. I un any més, els grups més joves de cada colla també tenen els seus entremesos particulars. Geganters, bastoners i Diable, tots ells es van tornar a reunir a la plaça de l'Església a la tarda de Santa Maria, patrona de Cardedeu. Si al matí havia estat el torn dels entremesos del 15, ara era el torn dels més petits de la casa i ho feien amb el que des de fa anys s'anomena els petits entremesos del 15. Amb una plaça ben plena van poder gaudir de les propostes de les diverses colles. Van començar els membres de la colla gegantera de Cardedeu i ho van fer amb una ballada de gegants. Durant la tarda també van sortir en més d'una ocasió amb el ball dels Capgrossos i el ball de la Marieta Cistellera. Seguidament, els bastoners ens van oferir balls de les seves diferents colles. Els grups més petits van ser els encarregats d'oferir-nos un repertori de balls, entre els que hi havia el de la cosidoreta. A més dels balladors de bastons, la colla també porta els seus propis flabiolaires, que enguany anaven acompanyat d'un de ben jove, en Lluc. I dels balls de la colla gegantera i bastonera, el torn dels Diables de Cardedeu, que portaven el foc i la música dels tabalers. Balls de dimonis i la dansa dels garrins per omplir una tarda de cultura popular feta pels més joves de les colles del nostre poble. I per últim dia de Festa Major, el Garito ens ha preparat un espectacle anomenat Isabel. Ell i ella, els darrers, els primers, minúsculs i perduts. No coneixen el llenguatge, però parlen, al mig del no-res observant l'avenir. Aquest espectacle va ser una oda a la felicitat, a l'optimisme i a la bellesa, que va convertir el centre del poble en el Port Nord. Així presentava Leandre el seu espectacle Isabel, que va ocupar la zona dels food trucks el vespre de dilluns 15. I a la cava Isabel comença sols al lloc d'Esdes, un itinerari que consisteix en l'improvisació del ball. Un itinerari entorn la dansa, el ball i la música. Aquest era l'objectiu de sols al lloc d'Esdes, on cada peça de ball tenia un guió, però també la seva part improvisada. I és el segon any que la companyia de Cardedeu participa a la Festa Major, tot i que els agrada convidar gent de fora, en aquest cas la Bea Vergés.
Nosaltres, abans de que comencessin, hem volgut saber més del que passaria. Estem a punt a que Es d'Arts presenti Sols al Lloc. Per això tenim a nosaltres amb la Laura, el Jordi i l'Ester. Bona tarda. La idea és fer com un recorregut per alguns espais del poble, pel centre del poble. Són peces de dansa que estan, la majoria, o performance, que estan pensades per fer-les al lloc, en el lloc on es faran. Hi ha una part que és improvisació, una altra també que s'utilitza la veu i el moviment, com es relaciona, també entra en joc la música. Cada autor i cada artista pues, entra en el seu món i a partir d'aquí pues, mostra la seva peça. I per on passareu? Doncs serà itinerant, passarem per el carrer Hospital i cap a la plaça de l'Església. I generalment els solos també estan inspirats en el lloc on es fan, per això sols al lloc. I els espectadors, què en pensen de l'espectacle? M'ha agradat molt, ja els havia vist des del principi que van començar. Ma mare me'ls havia ensenyat un cop un espectacle i per la festa major fan com una cosa de dansa, també amb nens i això, i els anem seguint i bé, m'agrada molt. Es veia molt el joc amb l'espai, com amb cada espai canviava moltíssim cada persona. I com hem pogut veure, la dansa improvisada no sembla ser un risc i per això tenim l'exemple d'Es d'Arts. I comencem el sopar de l'última nit del Garito, amb plats de tots els gustos. Musclos per compartir, tomàquet farcit, mandonguilles en sèpia, flam de mató i una mica de vi per acompanyar va ser el menú de Do Aleia a l'última nit del Garit. Aquest no ha estat el primer any que s'ha realitzat aquest sopar i això ha estat possible al restaurant Les Tres Alzines. Molt bé, està molt bo. Pues està molt bé, la veritat. És tot molt bo i ens ho estem passant molt bé. El que més m'ha agradat? Hombre, el que eren les mandonguilles aquestes amb sèpia i tal, estava molt bo, la veritat, pensant que hi ha tanta gent, que no és fàcil cuinar per tanta gent. Sí, sí, està, és un preu que es pot pagar, vull dir que val la pena. I tot, com que tot és bo, val la pena pagar-ho. Sí, jo ja he vingut diverses vegades i normalment sempre està prou bé, sí. Doncs mira, aquí és la primera vegada. Altres anys allò que dèiem de fer-ho i no ho havíem fet, i aquest any ens hem animat i ens hem apuntat. Amb un preu de 12 euros, els assistents van quedar satisfets. Ja tothom ben carregat d'energies es va finalitzar la nit amb el concert de cardances amb Somsoni, grup de música tradicional vingut del Pirineu, que van convidar a tothom qui s'animés a ballar amb músiques i danses de l'àmbit folk. I jo em quedo aquí ballant amb el ritme de la Somsoni. I seguim aquí a la plaça del Garito, a punts per rebre l'apunt que ens tenen preparat els cardedeuencs d'aquesta nit i les nones, que ara mateix les podrem veure. L'apunt de l'últim dia finalment no va poder representar-se per falta de temps, però això no va frenar les nones, un dels espectacles més esperats pel poble que per 15 anys consecutius s'ha convidat de la Festa Major de Cardedeu. I és que la música, la beguda i sobretot l'esbarjo dels assistents són alguns dels elements claus perquè Cardedeu segueixi amb la festivitat. Els versos de les nones han estat publicats a xarxes socials com Facebook i s'han repartit en paper a la gent perquè puguin cantar les estrofes. Tot el ritme de la música de l'orquestra Braç de Gitano, un grup de joves català amb un estil i un repertori molt variat. Nosaltres som Braç de Gitano i hem tocat tres vegades al llarg de la Festa Major. Vam ser el seguici del primer dia. Vam ser el dia 13 d'una algaritard i l'últim dia amb les nones, com no podíem faltar. I el repertori que toquem és un repertori molt variat. Toquem des de Village People, YMCA, fins a temes de música balcànica.
i per ara el problema és que se'ns estan rifant i el nostre caché està pujant exponencialment i se'ns està escapant de les mans. Aquest any les nones han fet esmena a la campanya No és no, per combatre els abusos sexuals que es cometen a les festes de molts pobles i ciutats. De la mateixa manera que han fet referència a la gent de Cardedeu i a com s'ha portat la programació de la Festa Major. Com altres vegades havia fet, enguany en Nono no va poder despullar-se, ja que l'Ajuntament només ha donat permís per fer-ho cada 2 anys, encara que va tornar-se a enfilar al balcó. Tot i així, la música no va deixar de sonar fins a altes hores de la matinada i els veïns del poble tampoc van quedar-se quiets. Després de les nones, que com bé la música diu, el Nono ja ha cantat, comença l'última nit de Festa Major amb el grup Segona Mà, el Garito. Des del Baix Camp ens arriba Segona Mà, un grup que va néixer el 2012 amb una sola maqueta i una primera gira de 25 concerts i que en 4 anys s'ha consolidat en l'espai musical actual. El grup va ser l'encarregat de donar per acabada la Festa Major amb l'última nit de festa al centre de la vila, amb diferents versions de rumba, ska i reggae. Abans d'acabar l'especial de Festa Major de la tele, volem tenir una petita valoració d'aquesta Festa Major per part de l'Ajuntament i per això tenim la Marta Cordomí, la regidora de Cultura, que ens farà una valoració en el moment en què està acabant aquesta Festa Major. Hola Marta, ens pots fer aquesta petita valoració? Bona nit, doncs valorem molt positivament aquesta Festa Major, pensem que ha sigut molt participada, que els esdeveniments que pensàvem que doncs, eren els més potents doncs, han tingut molt bona acollida, sobretot, i valorar també que no hem tingut cap incidència destacable, per tant, una valoració positiva en general. Perfecte, moltes gràcies. I fins aquí l'especial de Festa Major de Ràdio Televisió Cardedeu. Ara us deixem amb els millors moments d'aquesta Festa Major i, a més, amb el que més ens agrada, els millors moments de tots els col·laboradors d'aquesta tele. Moltes gràcies.